Objectiu de Desenvolupament Sostenible 13, Acció pel Clima. Bon dia i respireu a fons perquè avui anem a parlar de l'oxigen, aquest element bàsic per la vida. La paraula oxigen se la van inventar fa 250 anys quan van descobrir aquest element a partir de dues arrels gregues, oxigen. Gen, que vol dir engendrar, i oxi, que vol dir àcid. D'alguna manera vol dir la mare dels àcids, perquè van descobrir que l'oxigen era fonamental per fer els àcids. Però anem una mica més enllà. D'on ve oxi? Doncs oxi ve d'AEC, és una arrel indoeuropea, que volia dir afilat. Quan va passar a oxi, i també a diferents paraules a través del llatí ens ha arribat al català, fixeu-vos que ha donat paraules com, per exemple, amb un sentit més físic, agut, agulla, amb un sentit més químic o sensorial, àcid, agre, però també amb un sentit més intel·lectual ens ha donat astut. I és que oxi, d'alguna manera, també vol dir astut. És exactament el mateix que va passar amb smart en anglès, que va passar de voler dir mossegar o picar a voler dir intel·ligent. D'alguna manera, les coses àcides que tenen punta, que punxen una miqueta, ens fan més astuts, ens fan espavilats, ens fan intel·ligents. Ara siguem intel·ligents i menys xemeneies i més arbres per tenir més oxigen. Em podeu seguir a Responsabilitat Global. Gràcies!